entre l'absolutisme i el liberalisme. La restauració de l'absolutisme. Entre el 1814 i el 1815, els vencedors de Napoleó es van reunir a proposta del canceller austríac Metternich en el Congrés de Viena. El seu objectiu era posar fi a l'expansió de les idees liberals y restaurar el absolutisme a Europa. Alright, bienvenidos a La Resistencia. Hoy tenemos un invitado muy especial, el canciller Metternich. Bienvenido, Su Excelencia. Pues muchas gracias. ¿Cómo le va, señor canciller? Bueno, pues estresado. Vengo de un congreso, el de Viena. Por cierto, que les traigo un regalo. Es una constitución. ¿Esto lo ha escrito usted? No, que va. Esto es para que lo quemes. Con la restauración que estamos llevando a cabo, no lo necesitaremos. Se ha acabado esto de reclamar libertades y derechos. Claro, porque ustedes lo del liberalismo, como que no, ¿verdad? Eso es. Estamos de revoluciones liberales hasta la corona. Por cierto, ustedes son la Resistencia, ¿no? Pues sí. Sí. Pues aquí les traigo otro regalo. Ajá. Una orden real para cerrar el programa. Sí, qué gracioso. Sí. ¿Cómo? ¿En serio? Les quatre grans potències, Rússia, Regne Unit, Prússia i Àustria, van remodelar el mapa europeu en profit seu i sense tenir en compte les aspiracions nacionals dels pobles. En el Congrés de Viena es va acordar el retorn de França a les seves fronteres del 1792 i la divisió de l'imperi napoleònic repartida entre els vencedors. A Viena també es van establir els principis ideològics de la restauració, és a dir, legitimitat dels monarques absoluts, negació de la sobirania nacional, equilibri entre les grans potències mitjançant congressos periòdics i dret d'intervenció en països estrangers. Amb aquest objectiu es va crear la Santa Aliança al 1815, un tractat d'ajuda mútua entre els monarques absoluts davant de qualsevol amenaça de revolució liberal. ¿Qué queremos? Defender nuestros intereses absolutistas. ¿Puedo participar yo? No, tú quédate en tu isla, Napoleón. Jo, es que me aburro en la isla. La Revolució de 1830. El Congrés de Viena no va respectar els principis liberals, ni tampoc les aspiracions nacionals d'alguns pobles europeus, com hem vist. D'aquesta manera, a partir del 1815, liberalisme i nacionalisme es van convertir en les dues forces d'oposició que van impulsar les onades revolucionàries al 1830 i 1848 i que alhora van posar fi al sistema de la restauració. Les insurreccions van gaudir d'un important suport popular i allà on van triomfar va significar la substitució de l'absolutisme per sistemes polítics liberals, basats en la sobirania nacional i el sufragi, i regits per una Constitució, en els quals la burgesia tenia el poder. I sabeu on es va iniciar aquest moviment? No contesteu tots alhora, no contesteu, no, ho heu endivinat. A França! Sí, es va iniciar a França. Bé! On, al juliol de 1830, es va derrocar el monarca absolut Carles X, que havia estat entronitzat, és a dir, havia arribat al poder després de la mort de Lluís XVIII. Contiene la ideología política que acabará triunfando. Absolutismo, no liberalismo. ¡Tiempo! La revolució va situar a Lluís Felip d'Orleans com a nou monarca
constitucional. Per això va ser anomenat el rei ciutadà. 1848, la primavera dels pobles. A l'Europa del segle XIX, molts pobles vivien sota el domini d'un imperi, com ara l'austríac, el rus o el turc, o estaven fragmentats en diversos estats, com per exemple Alemanya i Itàlia. Per aquesta raó, el sorgiment del liberalisme va anar acompanyat en molts territoris de l'expansió del nacionalisme, que defensava una Europa de nacions lliures enfront dels imperis absolutistes. La revolució del 1848, coneguda com la primavera dels pobles, va significar el despertar de les nacions que estaven sotmeses als grans imperis, on les demandes nacionalistes van anar acompanyades del desig de constituir nous governs liberals. A l'imperi austríac, la revolta va tenir un caràcter liberal a Viena, on la revolució va obligar al canceller Metternich a dimitir. Però també fou un alçament nacionalista a Hongria, Bohèmia, el nord d'Itàlia i la Confederació Germànica. A França, un alçament popular el 25 de febrer va proclamar la Segona República, que va adoptar una sèrie de mesures democràtiques. Sufragi universal masculí, llibertat de premsa, abolició de la pena de mort i reconeixement d'alguns drets per als treballadors. Tot i que la majoria de les revolucions van ser sufocades, les reformes democràtiques i moltes aspiracions nacionalistes es van consolidar a Europa a la segona meitat del segle XIX. Bien!